Potser per això era tan adient, no duíem equipatge, no sabia el per què. I és que en aquest viatge no et servirà de res. I ara fa temps, i ara fa mesos, no sé on vull anar, però no em fa res. I tant he desitjat aquesta lluna de maig que he begut el brevatge que el druida ha preparat. I ara ve quan em relaxo, no vull esperar res, tanco els ulls i m'oblido de tot allò de més. I ara fa temps, i ara fa mesos, i a l'horitzó les portes quasi s'estan obrint. De lluny un ritme et porta directe a l'infinit. No hi ha cues ni peatges per entrar allà dins. En un moment o altre es vestirà la nit. Ànimes en plena, ara redreça un nou camí. Preguntes amb molta claredat i les respostes són imatges que mai he vist abans. Camino cap a dintre amb molta percepció i ara sé que estan obertes les portes a un nou món. No et deixis